Buenas. Hola. Mireu on estem, veus? A punt d'entrar al Louvre, sí. És el Louvre. Però Però el vídeo té un altre objectiu. veu que a mi m'ha sentat una Coca-Cola, a mi de bé, m'ha sentat... Ostres, és que està feta en uns ingredients que no se fan aquí a França. No és l'Atlanta, és una fórmula diferent. 7 euros m'ha fotut de la Coca-Cola. Una Coca-Cola normal i corrent, Normal i corrent, 7 euros, Està però molt la deu fer desesperat, uns Carlos. ingredients importants d'aquí perquè... No Però entenc, hem me volien quedat portar el got, que dius a canvi. És encara pitjor a Viena, Però perquè quin aquí desastre. l'aigua, l'eau de Gobinet, que ja l'he dit jo que s'ha de beure aigua de l'aixeta, et surt a 0 euros. Jo demanaré Coca-Cola de Gavinet, també, Viena a era veure si pitjor, cola. Carlos, ens curaven És que l'aigua. 7 euros de Coca-Cola. S'han passat És que una mica. això no s'ha vist, estos francesos. Total, que Que és on normal que que no els farem voten a com a Eurovisió, venjança? és No els voten a normal. Eurovisió? És normal que no els voten a Eurovisió. No els votem, Qui els ha de no voler? votem 7 euros no de votem Coca-Cola, estan bojos? Ostres. Quin Bueno, dia, quin dia. Entrem al Louvre. Fa molt de solet. Ara entrarem al Louvre. Però, vamos, me penso beveu que... Coca-Cola, no ja em beveu co- Coca-Cola. No, la Coca-Cola s'ha acabat prohibida a París. La Coca-Cola Sí, cagar. s'ha acabat. S'ha acabat la Coca-Cola. A cagar, la Coca-Cola a cagar. Adéu, hasta Au revoir, después. adéu.